Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem com generar una nova Google Classroom. Si accedim a Google Classroom veurem totes les classes on són professors o alumnes i com podeu veure poden ser moltes. És molt important que recordeu que a mesura que anem tenint més cursos tindrem més Google Classroom. Aquests Google Classrooms els podem classificar i moure al nostre gust perquè estiguin el més endreçats possible. Dit això, per generar un nou Google Classroom, l'únic que hem de fer és adreçar-nos al més, que hi ha a la cantonada superior dreta, i tindrem dues opcions, unir-nos a una Classroom o crear-ne una nova. En aquesta situació el que farem serà crear una nova. Posarem un nom, per exemple, exemple 3, podem posar secció, telemàtica, per exemple, i qualsevol altres dades que nosaltres vulguem d'aquesta classe. Una vegada ho tinguem tot farcit, fins i tot ho podrem canviar a posteriori, li donem a crear. Com podeu veure, ja s'ha generat la classe, ha sortit amb la informació que nosaltres hem fet, tenim el NIT, el codi de la classe i el nostre tauler. Per tant, ja ho tenim tota generada. Si accedim una altra vegada a Google Classroom veurem que tenim aquesta nova classe generada. D'aquesta manera tan senzilla és com es genera un nou Google Classroom. Fins la propera.